Al voltant de la flama sempre hi va lligat un missatge que es llegeix també arreu del país. El missatge que acompanya la flama d'enguany ha anat a càrrec de Pere Mateu. Pere Mateu és una persona de la Catalunya Nord que ha treballat tota la vida per donar suport al catalanisme, la flama i la llengua. I des d'Òmnium del Solsonès pensem que aquest any, que l'agrupament Escolta Guia Pare Claret celebra els seus 60 anys, era molt apropiat que avui es llegissin aquest manifest. Amics i amigues, bona tarda. El foc és la més gran descoberta de la humanitat i el primer element de civilització, de protecció i de progrés. No ens estranyem, doncs, que sigui la primera i més antiga tradició on els humans es reunien en el seu entorn per saludar la vinguda del solstici d'estiu, temps d'abundància i de collites. Després vingueren les fogueres de Sant Joan. A partir dels anys 60, la flama entera cremada del Castellet dona vida cada any a una foguera al cim del mític Canigó, amb el foc de la qual s'encenen milers de fogueres. La flama del Canigó s'ha transformat a poc en símbol de llibertat, d'unitat i de defensa de la llengua, la cultura i les tradicions catalanes per ser avui dia festa nacional dels Països Catalans. El vallespinenc Joan Tocavents, en el poema Nit de Sant Joan, escriu: és la més bella nit, quan cada cor inventa poemes d'infinit en la calma silient, quan un poble esquinçat pot reunir els germans i sobre una frontera es rebusquen les mans. La flama del Canigó és el símbol màgic de les virtuts arrelades a les nostres terres i de la nit, la més curta de l'any. Sortiu al carrer a rebre la flama, gaudir de la vida i de la festa de Sant Joan, i amb la flama del Canigó, ambaixadora de tot un poble, us desitgem bona revetlla i que aquesta nit sigui per a tothom una nit d'alegria, de pau i de germanor. De Salsis de Guardamar i de la Fraga a Magó, visca la flama del Canigó! Visquin les fogueres de Sant Joan! Visquin els Països Catalans! I visca Solsona i tots els municipis del Solsonès que avui ens acompanyen. Gracias, por favor. Ahora pues sigue. I és per això que hem convidat novament a tots els municipis a venir a buscar un quinquer amb la... No sé què noia.